La implantació del nou sistema de recollida de residus a Ripoll ja és una realitat. Un nou sistema del qual l'Ajuntament destaca que facilitarà un augment considerable del reciclatge. En un termini de 7 setmanes està previst col·locar 100 punts de contenidors arreu del municipi. L'empresa concessionària és capaç de fer uns 14-15 unitats per setmana, per tant seran aquestes 7 setmanes que farem, i quedarà distribuïda de forma uniforme en el municipi de Ripoll. La majoria dels punts de recollida seran en format simple, és a dir, hi haurà un contenidor de cada. En altres llocs se'n reforçarà el nombre i hi haurà més contenidors de residus. Ara no passava, en algun lloc hi havia vidre, en algun altre lloc hi havia paper, en algun lloc només hi havia orgànic. Ara tots els punts seran complerts. Hi haurà algun punt que per sobredimensió el que es farà és doblar els de residus. Això ho podem veure, però tot seguirà la mateixa forma, la mateixa tònica. Des del Consell Comarcal es considera que ara no hi haurà excusa per no reciclar. Reconeix, d'altra banda, que la implantació del nou sistema s'està executant de manera més lenta del que està previst. Però ara estem esperant que arribin dos camions nous, que per això la implantació ha de ser una mica més lenta, que estem esperant que arribin dos camions nous, perquè el problema llavors que amb un camion recollir tot Ripoll seria complicat. El nou sistema de recollida de residus s'ha implantat sense incidències a Can de Bànol i a Gombrèn.